Els veïns i veïnes de Marata s'han apropat aquest dijous al vespre al Centre Cultural de Marata per escoltar la ponència La Vila Palau de Marata i els inicis de l'edat mitjana al Vallès Oriental, on l'historiador Ramon Martí ha exposat els resultats de la seva recerca. El fet que es presentin les conclusions d'aquest treball en aquest indret no ha estat un fet casual perquè, tal com ha dit l'historiador, tot va començar a Marata fa 25 anys, quan va iniciar la seva recerca prenent com a referent l'origen d'aquesta Vila Palau. Marata és una vila, segons els textos, i alhora és també un palau. I com que palaus a Catalunya en tenim desenes, per no dir centenars de casos, és el cas de Marata en serveix d'excusa per explicar la resta de casos de palaus catalans. En relació a palau, és bàsicament una propietat pública, pertany a l'Estat. La qüestió extraordinària és que no és un estat qualsevol, sinó que és l'estat musulmà. Durant la conferència s'han posat molts exemples de palaus de Catalunya, però el protagonista ha estat l'anomenat Palau de Macerata, nom del qual ve l'actual topònim de Marata, la qual cosa permet relacionar la vila Palau de Marata amb la conquesta islàmica de Catalunya, que situa el seu origen en una època anterior a la construcció de l'església de Santa Coloma de Marata. La qüestió està en esbrinar com era abans de l'església de Marata la pròpia vila de Marata. En relació amb els jaciments arqueològics trobats a Marata, Ramon Martí ha remarcat que encara hi ha molta cosa per descobrir i ha admès que en diferents ocasions s'ha passejat pels camps i camins de la vila en recerca de més indicis que contribueixin a enriquir la seva història i d'aquesta manera conèixer encara millor els seus orígens.